Citats, el podcast dels doctorants, amb Aina Frank i Raúl Peinado. Hola, hola, hola! Benvinguts i benvingudes a Citats. Tornem a ser aquí una altra vegada. I Sí. què? Com estàs des de l'últim capítol? Bé, he acabat Bé? amb... Sí, perquè hem acabat amb docència ja, que és una cosa que, clar, si ho compagines amb recerca, no?, amb fer la tesi, uau, no? I també és el primer any que feia docència i, ostres... Content? Sí, content, però pensava que seria menys feina de la que ha sigut. Clar. Perquè entre tutories, correccions de treballs, exàmens, tal, és com... te centres molt en fer docència i perds una mica de vista el que estàs fent amb la tesi. No? Almenys en la meva situació, no? Cadascú ho porta de la seva manera. Però bé, experiència guai, m'ha agradat, Sí. maco. No, jo estic d'acord amb això que tu dius. No, dic en sèrio, sobretot quan comences, crec que te menja molt de temps el fet de fer docència, Pot ser. no? Però sí. Anyway, tu què tal? Molt cansada. Jo dic, en el capítol anterior vaig dir que estava molt cansada, però és que encara estic més cansada. No sé si faig molta cara de son, però estic supercansada. Però res, ho remuntarem. Ja està, bé. Avui, capítol molt interessant perquè marxa una mica del nicho que teníem fins Sí. ara, no? Que era com més d'educació i tal. I aleshores, bueno, donem la benvinguda, es presenti ella mateixa. Moltes gràcies, jo sóc la Noelia Hurtado i encantada d'estar amb vosaltres. No, encantats nosaltres, no? Vull dir això perquè és el que deia el Raül, estem supercontents d'anar a nous àrees de coneixement, nous territoris. Ben dit, en molts de sentits. Sí. Benvinguts al món de l'empresa, no? Amb la meva tesi. Ja que et dediques? Ja que et dediques. Molt bé, doncs us explicaré una miqueta breument la meva trajectòria i fins al punt en què vaig arribar a la tesi, no? Perfecte. Perfecte. Llavors, jo primer vaig fer la carrera d'Econòmiques, després la de Dret i després màster en creació d'empreses i llavors vaig començar el món laboral. I aquí vaig desplegar com dues ramificacions, no? Per una banda, vaig començar a treballar en consultoria a empreses i aquí vaig estar 10 anys, bueno, és que ja tinc uns quants anys jo, no sóc tan jove. Llavors vaig dedicar 10 anys a acompanyar emprenedors, emprenedores que volien obrir nous negocis. I així vaig acompanyar 2.000 projectes. Ostres. 2.000 projectes que jo els assessorava, no? Per començar, per veure si eren viables i començar. Llavors, després, petit parèntesi, m'agradava fer com un seguiment perquè hi ha una dada i és que el 80% de les empreses que es creen abans de 3 anys tanquen. I clar, jo deia, home, vull saber què passa amb aquestes que d'alguna forma jo les he acompanyat, no? I jo veia que les empreses que neixien després d'un acompanyament, d'un assessorament, de fer un pla d'empresa i de més, doncs sobreviuen molt més. És a dir, aquesta dada era al contrari. Al cap de 3 anys només un 20% havien tancat. Ostres, quin canvi. Llavors aquí hi havia alguna cosa com molt interessant, no? Després d'això, jo decideixo que doncs ja he conegut molt el que és la creació de les empreses i ara em ve de gust conèixer com fer-les créixer. I llavors em vaig enfocar molt a empreses que ja estan al mercat però que tenen alguna dificultat per créixer. I aquí és on faig els següents 10 anys professionals, no? Consultoria amb aquestes empreses. Uau! Això paral·lelament a la docència, perquè els darrers 10 anys, al mateix temps que he anat fent consultoria a aquestes empreses i estudiant el seu creixement, al mateix temps jo ja feia molta docència a 2 universitats. Llavors, A dues universitats? A 2. Compagina, per això m'he sentit molt identificada amb el comentari. Sí, és una mica la meva vida. O sigui que us podeu fer una idea de que a la meva vida hi ha molta activitat. A banda d'això, soc mare, vull dir, tinc una vida personal amb més coses. Però quin repte el fet de compaginar-ho tot i, bueno, anar sobrevivint, saps? O sigui, uau. Sí, aquesta és la gran dificultat. Sí. I llavors, doncs, fruit d'aquest camí, doncs, hi ha un moment que jo, estudiant les empreses i que tinc molt d'interès en ajudar-les a créixer perquè crec en l'impacte social que té això. Quan una empresa creix i les persones que hi treballen a dintre estan aportant i s'estan desenvolupant i poden tenir més diners, doncs tot això repercuteix positivament a la societat, no? Llavors m'interessa veure com creixen, no?
I amb aquesta observació, aquí neix la inquietud per començar el doctorat. Aquí és on jo em pregunto, molt bé, doncs, quin és el factor que fa que aquest creixement pugui ser sostenible? I trobo que el factor són les persones, és el factor humà. Però les persones fins fa relativament poc temps han estat considerades com un recurs. Exacte. Sí. Purament com un actiu més, com un recurs. Sí, bueno, de fet se diu així, no? Que diuen recursos, diuen, bueno, temps, recursos humans, no? Vull dir que se va una mica així de materials, coses, i una cosa que necessites també són persones. Que sí, no? Però... Però i si més enllà de ser un recurs que pot donar-te hores de treball, més enllà d'això hi ha un altre potencial en les persones, no? Llavors jo començo a estudiar això i amb això li dono forma a la tesi, que si voleu ja us explico de què va. Sí. Llavors, la tesi el que vol és trobar una eina, un instrument, és un qüestionari, una eina que ens ajudi a saber en quin grau de desenvolupament del factor humà està l'empresa. És a dir, que tu puguis aplicar un qüestionari i el resultat d'aquest qüestionari per l'empresa sigui com un mirall que puguin dir, doncs tenim el nostre factor humà, les persones, les tenim desenvolupades a un cert nivell i, uau, tenim encara tot aquest potencial. I què podem fer per assolir tot aquest potencial? Llavors, quan parlo de factor humà i de mesurar, m'estic referint a diferents qüestions. Per exemple, coses així molt pràctiques. Persones que estan treballant a una fàbrica, no? I si tu facilites que aquestes persones tinguin certa formació o tinguin certes facilitats per conciliar la seva vida personal amb la feina, doncs normalment el que observem és que llavors aquestes persones es vinculen amb el treball que fan. Clar. És a dir, més enllà de complir... Que sent part també, no, d'aquella empresa, que sent que no només sóc un treballador, sinó que aquella empresa va creixent, jo també vaig creixent, no? Com si hi hagués una sinergia. Sento que pertanyo, sento que el que faig té algun impacte, no? I llavors estic més disposat a contribuir. Clar. I aquí guanyem tots, perquè aquella persona té uns avantatges, però és que també s'obre com a desenvolupar-se. I clar, i jo veig a les empreses que les persones tenen un potencial increïble i normalment doncs, moltes d'elles estan, no sé, al 50 o 60% del seu potencial. Per què? Perquè no se senten realment acollides, acompanyades, no se senten realment vinculades a l'empresa. Ara, quan pensaves això, quan deies aquest principi de que hi havia unes dades de que un 80% de les empreses que començaven ho deixaven en 3 anys aproximadament, no? Vareu mirar per què passava això? Vull dir, ho dic per saber si estava relacionat també amb aquesta cosa del factor humà o si era per altres tipus de variables. Bueno, sí, l'empresa té com diferents etapes, no? En l'etapa de naixement, l'empresa necessita ser viable. El que és vital per l'empresa en aquell moment és ser viable, no? Llavors, quins motius fan que hagin de tancar molt ràpid? Normalment són motius més financers, degut a que no s'han fet bé els càlculs moltes vegades. La il·lusió d'emprendre fa que igual no has fet els càlculs massa bé o no tenies el coneixement o l'assessorament. Però sí que també hi ha una part que és degut al factor humà, que és que amb els negocis que comencen, sovint les persones no creen el millor equip possible, perquè poder t'associes amb un amic, amb un familiar, amb algú de confiança, però no amb qui a tu et complementa professionalment. Clar. Saps? És a dir, no estem atenent gaire realment des del punt de vista de persones que necessita el projecte. Això en aquesta etapa de viabilitat i de naixement, no? Però a l'etapa posterior, on ja l'empresa, podríem dir, s'ha consolidat, funciona, però necessitem que creixi i sigui competitiva perquè es pugui mantenir en el temps, no?
Aquí és on el factor humà té molta més importància, perquè normalment en aquell moment que l'empresa va creixent, cada cop necessita més persones. I llavors aquestes persones s'ha de gestionar tot aquest talent, s'ha de poder treure el millor de les persones. No? Llavors, clar, aquí hi ha un factor clau que és el lideratge. Les persones que lideren, com ho fan, amb quin coneixement, amb quin punt de vista. Jo, una cosa sobre això també, i sobre el qüestionari i tot això que ens estaves comentant, aquesta intervenció en cada empresa, diguéssim, es té en compte també els treballadors, els líders, diguéssim, els caps o el que sigui, o és només per a els que controlen l'empresa com a tal? I a qui passes aquest qüestionari? Sí, a qui es passa? Sí, el qüestionari es passa als líders, però no només a la primera línia. És a dir, si l'empresa és una miqueta gran, tindrem com una primera línia que seria la propietat, no? O el CEO, no? Però després hi ha com una segona línia, que són càrrecs intermitjos. Igual responsable de compres, un responsable de màrqueting, tots aquests responsables, segona línia, doncs aquests està bé que passin el qüestionari, no? I amb això, si ho passa la primera i la segona línia, doncs ja tenim una foto que és molt reveladora, perquè d'alguna forma li mostra a l'empresa, doncs mira, és que hi ha tot un seguit de... Però parlem com de potser 50 accions que pots fer per treure el millor de les persones. I que si fas això, les persones que treballen amb tu se sentiran millor, més realitzades, aporten més, això els fa feliços. Si tu pots aportar el millor teu, tu ets més feliç. I l'organització on treballes obté més, també. És que... Clar, sí. No és només veure que vas allà a treballar i a complir, no? És també incloure això com a part de la teva vida, de sentir-te... Bueno, quantes hores passes a la feina? Que és que al final és com una segona casa per a alguns de dir, és que passes 8 hores allà, per exemple, el fet de no sentir-te part d'allò, de no... Ostres, canvia molt el fet de vinc aquí, faig això i marxo, que faig aquí i m'estimo tot plegat. Ho trobo superinteressant i supertransversal a tota la societat tenir alguna cosa així que s'ho miri amb una mica de mimo, no? En aquest cas, no som eines, sinó que som persones. Clar, sí. Si us hi fixeu, tot el sistema laboral, les 8 hores, tot això convida com a compliment. Sí. I una mica el que jo vull provocar amb aquest qüestionari i tal és passar de compliment a desenvolupament. O sigui, no és complir, és què és el millor que tu pots fer, què és el millor de tu que et pots donar. I llavors l'empresa, quines són les condicions que et pot donar-te per afavorir això, per ajudar-te. I aquest qüestionari com l'heu desenvolupat? Perquè, clar, per mirar el factor de creixement humà, que entenc que deveu haver de mirar moltes coses diferents, no? Sí. Sí, efectivament, doncs, clar, ha hagut com una fase primer de dir, bueno, doncs, sí, la conclusió ha estat que hi ha com 12 categories. Sí. Quines són les categories, no? I les porto aquí anotades per comentar alguna, doncs que, per exemple, una són les condicions laborals, no? O sigui, si la gent té llibertat o no d'entrar una mica més tard, condicions laborals és una categoria, que clarament tal, no? Però, per exemple, una altra és cultura de participació. L'empresa té una cultura de participació, genera reunions, espais de treball que facilitin que la gent participi, o jo veig empreses on la participació és nul·la. Clar. Hi ha uns jefes que van dient que s'ha de fer. Ja està. No? Doncs, o una altra, per exemple, és la formació i desenvolupament. L'empresa té eines per formar la gent, coneix quin és el desenvolupament que cada persona pot fer. Doncs clar, ha hagut una primera fase de decidir quines eren aquestes categories, que són 12 finalment, i de cada categoria fem unes preguntes per saber doncs, com esteu en cada categoria. No? I llavors després, en una segona fase, perquè tot això tingui el màxim rigor possible, doncs ha hagut un panell de 50 experts que han revisat l'eina
I doncs han dit la seva, no? Si creien que faltava o sobrava alguna cosa. És a dir, entenc que inicialment aquestes 12 categories se deriven de... O sigui, són teòriques inicialment, no? Vull dir, les elaboreu a partir de, no sé si de revisions, però des d'un punt de vista més teòric, i després passen a ser revisades per aquest grup de 50 experts, dius, no? Sí. Sí, després són revisades per aquests experts que són gent de diferents perfils. N'hi ha acadèmics, hi ha gent d'empresa, sí, i també doncs, hi ha paritat homes-dones. Crec que és important també, perquè aquí incloure la... Bueno, clar, és que per mi no podia ser d'altra manera. S'ha d'incloure la mirada femenina. Totalment. I per tant, doncs, el panell d'experts doncs, són 50% homes-dones. I el màxim divers possible. Que guai. O sigui, jo estic com fascinat de dir que xulo i me sembla super interessant i super necessari també que es facin recerques d'aquest tipus. Sí, a part, a més dic que és això a nivell d'empresa, però no és una cosa tampoc que estigui molt llunyana tampoc de lo que feim aquí en aquesta facultat, no? Perquè hi ha aquesta part... Bueno, la part més social... Més social, sí. també. Fins i tot hi ha com una part educativa, no? De dir, bueno, tinc una empresa, vaig a avaluar, si vols dir-ho així, com està aquesta empresa, per després que hi hagi una millora, no? Tota aquesta millora també forma part d'educar aquesta empresa, no? D'alguna manera de dir-li, mira, si podries fer això altre, no? Totalment, perquè clar, és que les persones passen molt de temps a l'empresa, com dèiem, i allà reben formació i allà viuen en comunitat. Llavors, allà constantment estan formant-se en una o altra direcció, amb intenció o sense, però estan rebent una certa formació. I també toca el tema de salut. Clar. Perquè, clar, una de les categories que mirem té a veure amb seguretat i benestar. Que si tu estàs treballant en un entorn d'estrès, doncs, bueno, això està afectant la teva salut mental i això també, després, tot el que passa a l'empresa després repercuteix a la societat. Clar, sí. Bueno, són treballadors que viuen a la societat també, no? En territoris on hi ha certes empreses que apliquen un lideratge que provoca aquests nivells d'estrès i de més, doncs en aquells territoris, que són territoris millor que hi ha molts polígons industrials o així, no? Doncs aquella població està més afectada des d'un punt de vista de salut. Per tant, salut, educació, és algo on les empreses poden i crec que tenen la responsabilitat d'incidir amb les persones. I d'alguna manera heu vist si hi ha diferències ara ja dic més així, econòmicament pensant, de dir, vale, si jo sóc una empresa, m'agradaria veure si això té beneficis per mi econòmics, no? Si hi ha creixement personal dels meus treballadors, s'ha vist això? Sí, molt bé, perquè és la típica pregunta que un empresari o empresària faria. Dir, val, em puc proposar treballar tot això, però com repercutirà això al benefici de l'empresa, no? I afortunadament ja hi ha estudis, hi ha varis estudis, ja des de fa uns anys acumulem varis estudis que demostren que hi ha una correlació positiva entre el desenvolupament del factor humà i el resultat econòmic a l'empresa. Però és molt, jo crec que és fàcil d'entendre, perquè és que si quan les persones senten que estan vinculades i que poden desenvolupar-se més, és brutal el que els grups de persones poden arribar a fer. Vosaltres, quan veieu el comportament de la gent agrupada, el que és capaç de fer de vegades amb una revolució, amb el que sigui, no? Pues l'empresa és igual, quan es vinculen com a grup i tenen les condicions apropiades, clar que aquella gent comença a generar més. Clar, és molt diferent si tu sents propi que si sents que simplement estàs complint, no? Sí, bueno, i que al final també és un... Tu me facilites a mi, jo d'alguna manera pues és això, a nivell de vinc més content a la feina, vinc més actiu, produeixo més, aleshores, no? Que si vaig de dir estic cremat, no vull estar, pues, ho sento molt, no rendiràs el mateix i és superimportant a moltes de les coses que hem anat dient de facilita la vida al treballador i... Sí. I recompensa, el que és una altra de les categories. Desenvolupar el factor humà també vol dir que quan la gent dona, la gent rep. Clar. Si no, no funciona això. Clar. Llavors, hi ha un tema important aquí que us deia abans, el lideratge.
que és que crec que estem en un moment d'una mica de transformació del lideratge. O sigui, perquè tot això funcioni i es pugui aplicar, necessitem un lideratge més conscient i menys autoritari. No? Llavors, som fills de la revolució industrial i venim d'un lideratge que ha funcionat d'una forma molt autoritària i poc atenta al desenvolupament del factor humà. El factor humà és un recurs i ja està. Sí. I ara, doncs, la intenció d'aquesta eina és ajudar als líders que ja tenen una intenció com d'aplicar més consciència. I ara en quin punt estàs de la tesi? A punt de suïcidar-me. Bueno, jo crec que això és compartit. Sí. És el més difícil que jo he fet. No, i a part, imagina que a part, a més, tu clar, és el que has dit, tens una vida molt activa, perquè a més ets mare, vull dir que, clar, imagina't nosaltres que ens queixam i no tenim fills, no? Imagina't si a més, no, tens moltes altres responsabilitats que les fas de gust, no? Però són coses en les que has d'estar. Sí, jo heavy me trec el barreta amb la gent que doneu per a tot això i amb una rialla, saps? De uau. És tot un repte i és molt complicat, però en quin punt em trobo ara? Doncs jo diria que amb una mica de sort estic a fase final. Vale. O sigui, la eina, aquest panell d'experts, de 50 experts, ja l'han revisat, han fet alguns comentaris, jo he fet alguns ajustos i ara està passant la segona ronda. Vale. Però són poquets ajustos, o sigui, tot fa pensar que en principi en la segona ronda ja es validarà i amb això concloure i ja estaria. I hi ha moltes ganes d'aplicar-la, perquè fins ara doncs l'hem aplicat a empreses però així com a pilot. Clar. I el que veiem és que només el fet de respondre al qüestionari ja als líders els fa com prendre consciència de coses. De dir, uau, això estem fatal, no? Acoix, això. Clar. Sí. Però que bé això, no? Que permeti també prendre aquesta consciència, fins i tot només fent-te preguntes, no? De dir, i això què? No? Perquè potser te planteges coses que no t'havies plantejat abans. I de cara a la teva pròpia feina, el fet d'haver-te amb el doctorat, haver-te creat, diguéssim, com una eina també que podràs utilitzar després per ajudar encara més a les empreses, ja és com un, no sé, ho trobo com superguai de retroalimentació com amb tu mateixa, Sí, perquè té una aplicació pràctica immediata. Clar. Perquè el meu dia a dia és entrar en empreses, llavors és poder-ho aplicar, poder veure com evolucionen amb això, poder comprovar allò que dèiem, no? Aquesta correlació que sembla positiva entre desenvolupar el factor humà i el resultat econòmic, doncs ho podré anar comprovant. Clar. I llavors és molt interessant, realment. Clar, perquè tu segueixes treballant amb tot el tema d'empresa i això, vull dir, lo del doctorat és com una cosa paral·lela a tota la vida que ja tenies. Clar, i no has deixat de fer res, no? No, és que el doctorat ha sigut com per donar rigor científic a una idea meva, no? Dir, vull que tingui rigor científic com perquè sigui més indiscutible, no? O poder anar amb més fermesa a l'empresa a dir, que això és bo per tu i és bo que ho apliquis i està validat i revisat, no sé, que tingui més pes. Clar. Jo aplauso. I ara que ja tenim la recerca i la trajectòria de la Noelia, que a mi personalment m'ha agradat moltíssim. Molt interessant, molt diferent de lo que teníem fins ara. Sí. No? I molt necessari de visibilitzar aquestes camins. trajectòries, Sí, molt bé. Passem a la pregunta del precari. Aleshores... A veure què sortirà avui. A veure què tal. Sempre és un patir, això. Molt bé. A veure, si tinguessis tots els medis al teu abast, què t'agradaria fer a la teva tesi que ara no pots? Molt bé. Doncs mira, si tingués... Clar, ara mateix, en el punt on estic, per exemple, m'agradaria molt tenir una ajuda per crear alguns elements gràfics que ajudessin a explicar algunes parts de la tesi. És a dir, és una cosa com molt entretinguda, no? I llavors, que jo pogués tenir aquesta ajuda, no? Això m'agradaria molt. Què més? Si tingués més medis al meu abast, comunicaria molt més. Clar.
comunicaria molt més. Per exemple, jo he anat gravant com capítols de com anava avançant, però clar, no, és difícil tenir el temps de difondre-ho, de moure-ho, posicionar-ho, però estaria interessant això, no? Que donar-li més difusió. Totalment. Sí. O sigui que sí, aquest tipus d'ajudes. Tu què? Jo hi ha una pota molt coixa que sento en mi, que és el tema de l'idioma. Aleshores, una part seria formar-me molt en l'idioma i altra part seria, si tinc tots els recursos necessaris, tenir algú al costat que em faci de traductor al moment. El fet d'anar de congressos, però més internacionals. Clar, jo a nacional, pues, tot el que tu vulguis i més, no? Però quan has de marxar allà fora, a mi em fa una miqueta de por, sincerament. I tenir recursos per a això, del fet el tema de l'idioma, lidiar-lo d'alguna manera, bastant essencial en el meu cas. Jo crec que les dues són molt bones, Vull dir, me les apunto les dues, però per dir una cosa diferent, clar, jo a la meva tesi faig un estudi molt petit, diguéssim, molt micro d'evolució de discurs, diguem, dit així senzillament, no? Llavors, clar, el que analitzes dedicant-hi molt temps, analitzes un trosset molt curtet de lo que ha dit una persona. Llavors jo sempre penso, si tingués, i ara amb intel·ligència artificial encara ho pens més, una màquina, un ordenador, però que ho fes perfecte, no que tingués errors, perquè clar, si té errors ja no... Bueno, basta que errors tipus humà, perquè els humans tampoc no ho feien perfecte, però que pogués analitzar amb moltíssima velocitat, això és una cosa que penso que estaria superbé, perquè clar, podries veure canvis molt petits dins un discurs, però clar, amb molts de discursos, amb molt de trossos, perquè podries analitzar, bueno, molt, no? Una cosa així com un superrobot, i si encara més a més pots directament anar xerrant, que te vagi transcrivint i a la vegada analitzant, i això ja seria... La bomba. I aquí hi ha molts temes d'ètica darrere, molts temes que no entrarem, és un imaginari i és... Tots... Fantasia. Bueno, fantasia, Ja perquè està. realment això ja no són ni recursos. Moment fantasia. És fantasia. I aleshores, ara passem a la meva part preferida del podcast, que és curiositats. Regala ciència? Aleshores, Noelia, s'has portat alguna cosa? He portat alguna cosa. Em fa una mica de vergonya, No, home, No! Bueno, tinc una mica de síndrome d'impostora amb això, llavors. Bueno, això jo crec que és bastant comú. És que mentre feia tot això també he escrit un llibre. No pot ser. Però i com tens temps de fer tantes coses? I us he portat el meu llibre perquè la setmana vinent estarà a llibreries, o sigui, està a punt, Ostres, de sortir. però que encara no n'hi Internet, sortit. sí. És No. com... Llavors, Sí. és el primer, Uau! és el primer que entrego. Ai, quina il·lusió! Que bé, també. És el relevo, és un llibre sobre el relleu a l'empresa familiar, saps? que Quan passa d'una generació a l'altra. I llavors toca específicament el cas, relata una història d'un cas on és la filla qui agafa el relleu. També amb el que suposa que és la filla i no el fill, etc. No? I em fa moltíssima il·lusió compartir-ho amb vosaltres. Sí. Super com Novetat. inesperat. Molt, a part, a més que és això, és com nou. Que Que ens guai. hagin sortit, quina il·lusió. Super agraït, de veritat. Ara, que guai. qui el llegeix primer? No ho sé, però... Vale, t'anava a dir, vull que me'ls tinguis. Sí, està dedicat. Està dedicat! Sí. Doncs moltíssimes gràcies, que maco. I després això, llibreries també, qualsevol llibreria, imagino jo que ho trobem o... Sí, començarem amb poquetes i s'anirà ampliant, però... Super. I per on començareu? Per Terrassa, per Lleida, per... Sí, començarem per Terrassa i, és que també el que vull és que, com és un llibre sobre l'empresa familiar, començar per llibreries familiars. Clar, té Que molt de estan sentit. en segona, tercera generació. Vull dir, igual m'estic complicant una mica la vida, però té com més Bueno, té sentit. sentit, Bueno, és sí. maco, està tot més lligat, més... Per això, llavors intentaré que els punts de venda tinguin com aquest requisit, no? Que siguin empreses familiars de segona, tercera generació les que el puguin oferir. Que bé! Que xulo! Bueno, doncs ja ho sabeu, no? Tothom que li interessi, el relevo. Sí. Jo ara sí que sí, o sigui, faria com un... Un superaplaudiment. Moltes gràcies. Noelia. I moltíssimes gràcies. I ara, després ja de la recerca que ens ha explicat, el regal científic que superinesperat
I hem imaginat un futur amb molt de recursos. Sí. Donem per tancat l'episodi d'avui i ja està. Fins la propera i... A passeig, siau! Moltes gràcies.